Durant tots els anys que vaig viure a l'Afganistan, no se'm va permetre, com a periodista acreditada per l'OTAN, podia entrar a les bases militars de qualsevol país, excepte a les tropes espanyoles, per ordre expressa des de Madrid. Aquesta situació va canviar l'any 2012, quan va haver-hi doncs, un canvi de govern. Llavors sí que vaig poder acompanyar els militars espanyols fins que em van tornar a posar a la llista negra arran d'aquests articles que vaig publicar sobre els traductors afganesos que treballaven per les tropes i que van ser deixats a la seva sort i acomiadats d'un dia per l'altre. No?